Així doncs, cedeixo la paraula al Carles Gómez, que és coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana Tarragona. Bona tarda, amics. Jo reitero l'agraïment a la presència del Lehendakari Ibarretxe, un home que ha estat un referent, sens dubte, de la història recent del seu país, i un home que ha lluitat molt i molt i molt per la seva terra, sens dubte, és un referent per tots nosaltres. Jo acabo de seguir a todos mis amos hoy, Lehendakari. Solo decirle que los catalanes deseamos para su pueblo lo mismo que deseamos para nuestro. Gracias.